A ella li interessa molt la materialitat del paper. El paper és fràgil, però alhora també és molt dúctil, és molt mal·leable. Justament això és el que permet a l'artista treballar-lo amb un sentit com d'expansió, no? I reformular-lo i adaptar els seus dibuixos a cada un dels espais on exposa. Un tema important de l'exposició és el del desig i el seu impacte en els cossos. En la societat on vivim i en el marc del neoliberalisme, els nostres desitjos sovint són fagocitats pels engranatges del capitalisme. Per això el tema del desig es planteja com una pregunta. Is this desire? És això desig? I com fins i tot la construcció de la identitat es vehicula també molt sovint a través d'aquesta necessitat de presentar-se com un cos que molt sovint també és un producte i que també està travessat per forces econòmiques. Però també hi ha altres temes que són importants en l'exposició, com per exemple la representació dels arquetips masculins, l'estètica, les actituds que associem al patriarcat. Tot aquest cos de treball es complementa o s'enriqueix amb un conjunt d'obres que l'artista ha fet en els darrers anys on posa més el focus en la dona dins la societat patriarcal,